Hi havia una vegada un ramat d'elefants. Hi havia elefants joves, elefants vells, elefants alts, grassos i prims. Elefants així i aixà. Tots diferents, però tots feliços i tots del mateix color. Tots menys un, l'Elmer. L'Elmer era diferent. L'Elmer era de molts colors. L'Elmer no era de color elefant. I així comença la història d'aquest divertit elefant que amb humor aconsegueix acceptar-se i ser acceptat tal i com és. Tota una celebració de la diferència. És un clàssic dels llibres infantils creat, escrit i il·lustrat per l'autor anglès David McKee, que s'inspira en la cultura popular i en artistes com Paul Klee. Amb tensió, narrativa, llenguatge acurat i moltes coloraines, gaudireu amb aquest àlbum il·lustrat imprescindible per als primers lectors.